Bon dia. Hola. Escola Valenciana organitza el 15 de març a Burxassot el concert de falles. Com sabeu, Escola Valenciana organitza tots els anys la trobada d'escoles en valencià. Aquest any serà el 24 d'abril a Patraix. Com a presentació del concert de falles, Escola Valenciana ens porta a l'institut al grup Espencat. Antigament, fa uns anys, a soles es coneixien grups com Moquim Paz, La Gossa Sorda, etc. I actualment tenim la sort de comptar en grups com Espencat, etc. Espencat és un grup de xaló en la comarca de la Marina Alta i la seva música barreja molts estils com l'ska, el reggae i el drum and bass. Avui sentirem un concert en acústic. Per últim, aprofitant que avui és dia 8 de març, Dia Internacional de la Dona Treballadora, us llegirem la tornada de la seva cançó més feminista, que es diu Trencar els miralls. I, diu: deixa de ser una trista princesa, camina la nit encesa, trenca els miralls i els canons de bellesa i les cadenes que et fan presa.